Sí. Bé, bona gent, si ho sabeu pas, el 1er d'abril és el meu aniversari i donc la vigília vos convidi tots a participar al LIBDE per la llengua catalana que tindrà lloc a Perpinyà, a la plaça de la Victòria. Farem una gran festa i l'endemà ja veurem si podem continuar-la en un marc més íntim, diguem. Que vagi tot bé i fins aviat.